Bon dia, veïnes i veïns de Casinos. Avui me vull dirigir a la joventut del poble per a dir-los que des de l'àrea de joventut de l'Ajuntament estem treballant en el disseny d'activitats en les que podeu participar vosaltres, els joves de Casinos. Per això, Maria Calomarde, la regidora de joventut, ha estat treballant en un qüestionari de preguntes. Ara ella vos ho va explicar, per a que vosaltres participeu en esta enquesta de les preguntes i així puguem dissenyar les activitats que més vos interessen. Moltes gràcies. Com bé ha dit el meu company Miguel, de la mà de la Mancomunitat de la Serrania i l'Ajuntament de Casinos, hem dissenyat dos entrevistes per a que tots els joves i les entitats, i tant pares i mares, contesten i així saber els gustos i les necessitats dels nostres joves. ¿Vale? Per una banda, tenim el qüestionari dels joves, que les preguntes estan relacionades amb la problemàtica que detecten en el poble, què creuen que seria necessari, quines activitats els agradaria que es dueren a terme, ¿vale? I preguntes relacionades amb això. Després, per altra banda, està el qüestionari de les entitats i el qüestionari per als pares i mares, que serien més o menys el mateix, ¿vale? Que digueren o que contestaren quina problemàtica detecten en el poble, quines activitats creuen que els agradaria als seus joves i preguntes relacionades amb això. Val? Esperem que contesteu tots i anem a deixar un període de 15 dies per a que contesteu. Doneu sorpresa i així podrem fer i durar a terme les activitats necessàries. Val? Moltes gràcies.